perquè tothom pugui practicar esport. Per tant, en aquest sentit, també donar l'enhorabona al Balba perquè tots els ciutadans i ciutadanes de Manacor també estan d'enhorabona amb aquestes magnífiques instal·lacions. Gràcies a l'Ajuntament de Manacor, que no s'ha cedit l'ús de vestuaris i l'ús de sales comuns per poder obrir el centre, se pot obrir a lo que és a nivell de competició, o sigui, a nivell del que són les pistes està tot acabat, o sigui, la gent pot jugar ja. Faltaven els vestuaris i falta una sèrie de coses que anirem fent a poc, no?